Na Neus va coincidir fent feina amb Jennifer, qui ara és la seva professora. Mig any després s'han retrobat. No va fer pràctiques amb mi a sa feina d'un projecte d'integració, el Pla FIOP, i ens hauríem de comunicar per l'ordinador. I vaig pensar, el proper curs que facin de llengua de signes m'hi apuntaré, perquè ens apuntam a fer anglès, francès, idiomes, i penso que és un altre de ses llengües o des idiomes que també es pot aprendre. Cada vegada més sí que està més preparat per les persones que tenen algun tipus de discapacitat, però ens falta molta feina a fer i molta conscienciació per part de tots. Jennifer és sordmuda, s'ha proposat el repte de donar a conèixer el seu llenguatge. Els que aprenen diuen que la complicitat que et dona a fer aquests gestos et fa convertir-te en privilegiat. A vegades vaig tenir un atleta amb una deficiència, no m'havia de comunicar amb ell en llenguatge de signes, però era síndrome d'Asperger i necessitava molta complicitat amb ell. Ara tots ells tenen un motiu més per fer de la gestualitat una altra forma de comunicar-se.